Així s'han pogut veure aquest matí algunes de les aules de moltes escoles de Catalunya i la resta de l'Estat. És una nova vaga de tots els nivells de la comunitat educativa contra les retallades i la reforma del ministre Wert. Una protesta que ha tingut un seguiment desigual depenent de la zona o territori. Hi ha hagut més seguiment als centres públics que als concertats. Al migdia hi ha hagut manifestacions a més d'una cinquantena de ciutats. És la notícia del dia, els hi explicarem amb més detalls, parlarem d'aquesta vaga i del seu seguiment. Tot seguit, serà després del sumari. Aquest mes, Foment organitza el cicle Ubica't a les biblioteques públiques. Es tracta de diverses accions formatives per ajudar els ciutadans en la recerca de feina i en la selecció de personal. Dues investigadores de la Facultat d'Òptica milloren la lletra dels optotips. Han creat una tipografia òptima per a les cartes de lectura que permeten als òptics avaluar l'agudesa visual del pacient. Terrassa ret homenatge al desaparegut poeta Eudald Puig amb un acte als Amics de les Arts. Puig va morir el passat 17 d'abril. Avui, estudiants, professors i pares i mares d'alumnes de tots els nivells educatius de tot l'Estat estan convocats a una vaga. Segons Comissions Obreres, a la comarca, el 55% dels professors han fet vaga. Segons el Departament d'Ensenyament, el seguiment ha estat del 19%. A Terrassa, per exemple, la vaga s'ha seguit més als centres dels barris que als del centre. Aquest dijous hi ha hagut una nova vaga al sistema educatiu. Aquest cop ha estat a tots els nivells, des de les escoles bressol fins a les universitats. És una protesta contra la LOMSE, la reforma d'educació del ministre Wert, i també contra les retallades de la Generalitat. Estan cridats a la mobilització 1,6 milions d'estudiants i 70.000 professors. El sindicat Comissions Obreres xifra el seguiment de la vaga en l'àmbit docent a tota la comarca al voltant del 55%, amb una incidència més gran a la secundària. Els convocants de la vaga consideren que la reforma educativa que proposa el govern és un atac a l'escola pública. Perquè aquesta llei està traient les oportunitats als nens que no tenen recursos, està en contra dels drets bàsics de l'infant, considera el talent com una forma de separació entre els que en saben i els que no en saben. Doncs perquè tenim molts nens amb dificultats que els hem vist sortir d'aquí. O sigui, que els hem vist que han tirat endavant amb reforços, amb ajudes dels mestres, i no volem que això acabi. Sí, estoy de acuerdo con la huelga, totalmente, totalmente. A ver, es que el derecho a al tener la escuela como es ahora, como está ahora, o mejor. A Terrassa hi ha escoles com la Sant Llorenç, on la vaga ha paralitzat totalment l'activitat. A les 9 del matí no hi havia el moviment habitual. De 470 alumnes, només hi han anat 16. Dels 32 professors habituals, han treballat 5 per complir els serveis mínims. A les parets de l'escola s'hi veu la protesta permanent contra les retallades en educació. Hem tingut el gran problema d'aquest centre és que han desaparegut les beques. Penseu que com 200 famílies són becades en aquest centre i aquest any ha desaparegut. Llavors, no sabem com farem front a les despeses de material i de sortides, perquè tot i que els hi facilitem que ho facin fraccionat, doncs clar, les famílies estan en situacions econòmiques molt precàries i entenem que primer s'ha de menjar. A d'altres centres, però, el dia s'ha semblat més a una jornada qualsevol, com és el cas del Bisbat d'Ègara, on pràcticament la totalitat dels treballadors han anat a treballar. Aquesta tarda, a les 6, hi ha convocada una manifestació que sortirà del Raval de Montserrat. En el sector de la sanitat també continuen les protestes. Aquest dimecres s'ha fet una concentració davant l'edifici de Mútua de Terrassa. La convocatòria organitzada per Comissions Obreres ha reunit una quinzena de persones a les portes del centre sanitari. Ara la intenció del sindicat és repetir la protesta cada 15 dies. Si tothom calla, ells retallen. Sota aquest lema, una quinzena de treballadors de l'Hospital Universitari Mútua a Terrassa han tornat a sortir al carrer per protestar contra les retallades. De moment, convocats per Comissions Obreres en solitari, però esperen que s'hi adhereixin la resta de sindicats i que les accions s'estenguin als diferents centres de treball del grup Mútua. Comissions adverteix que les retallades repercuteixen sobre la plantilla i també sobre els usuaris de la Mútua.
Mútua. Els treballadors han perdut salari, drets laborals i les negociacions del conveni estan pràcticament aturades. Els usuaris d'aquest hospital diuen també patiran directament les conseqüències de les tisorades. Si a nosaltres ens retallen salaris, ens augmenten jornada, directament el que passarà és que segurament sobre la gent i la gent que hi hagi treballant anirà molt més sobrecarregada de feina. Les llistes d'espera encara es faran més llargues, més grans. Passarà molt més temps perquè la gent es pugui operar o pugui tenir una visita amb un especialista. Delgado afegeix que la protesta és per defensar els drets de tots els treballadors de la Mútua, de totes les categories, i fa una crida a la participació en les mobilitzacions. Jo el que faria seria una crida a tots els treballadors perquè quan passi tot això no ens tinguem que empenedir de no haver fet res. En els propers dies s'espera elaborar un calendari i una periodicitat. Cada centre de treball buscarà l'hora més idònia. A l'Hospital Mútua podria ser cada 15 dies de 2 a 3 de la tarda, aprofitant el canvi de torn. I no deixem l'àmbit sanitari perquè el conseller de Salut, Boi Ruiz, ha explicat que ha exculpat el metge de Mútua que va cobrar a un pacient 9.000 euros per a una operació que podria haver-se fet a través de la Seguretat Social. En declaracions en Ràdio 4, el conseller ha dit que Mútua va extraviar el volant i que va ser una errada administrativa que l'hospital llogués un quiròfan de la seva clínica privada per operar el pacient que venia derivat del Parc Taulí de Sabadell. Una versió que no coincideix amb la de l'afectat, Justiniano Villarán, que assegura que 2 dies després de l'operació, Mútua el va trucar per programar la intervenció. Boi Ruiz ha descartat que la investigació oberta pel CatSalut pugui arribar a determinar que s'han produït males pràctiques per part del metge Juan Luis Maestro de León o de la Mútua. Si ten Mútua de Terrassa, centro. L'empresa Ficosa ha retirat el darrer expedient de regulació d'ocupació que havia presentat a la Inspecció de Treball. El motiu és un defecte de forma per incompliment dels terminis fixats per llei en l'aportació de la documentació, tant a l'autoritat laboral com al comitè d'empresa. Els representants dels treballadors de la planta de Ficosa a Viladecavalls se senten satisfets perquè guanyen temps en la negociació per evitar l'ERO, tot i que lamenten que l'empresa té la intenció d'iniciar de nou el procés, complint ara tots els requisits i amb les mateixes característiques, l'acomiadament de 227 persones fins a finals d'any. Des de l'anunci de l'ERO el passat 4 d'abril, els sindicats han intentat negociar en diverses ocasions la seva retirada o la rebaixa del nombre de treballadors que s'han d'anar cap a casa. Ens surt aquest migdia a la botiga Fotoprix del passeig Comte de Gara, ubicada a les galeries que hi ha. Cap a la una s'ha declarat un petit incendi al magatzem i a l'aparador de l'establiment. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat 3 dotacions dels bombers, fet que ha obligat a tallar el trànsit. També hi ha treballat personal sanitari i policia municipal. No s'han hagut de lamentar, però, danys personals. A l'hora de trobar feina és important el que s'ha estudiat i el que s'ha fet, però també com es transmet. Ara Foment ensenya com fer el currículum i buscar feina per internet a través d'un cicle a les biblioteques. Trobar feina en l'actual situació social no només depèn del nostre perfil professional, sinó també i sobretot de com ho sabem explicar i transmetre per diferenciar-nos de la resta de candidats. Per això l'elaboració del currículum vitae és fonamental. Foment de Terrassa, el Servei Local d'Ocupació, participa aquest mes en diverses accions formatives que tenen lloc a les biblioteques públiques per ajudar els ciutadans en la recerca de feina i en els processos de selecció de personal. Aquest cicle rep el nom d'Ubica't i aquesta setmana s'ha centrat a la Biblioteca Central en com fer el currículum, explicant el contingut, les característiques i l'estructura com a eina de presentació a les empreses. I al dir una eina de presentació a les empreses, doncs, bueno, es pot entendre també com una eina pròpia de màrqueting, no?
és allò que nosaltres utilitzarem per diferenciar-nos de les altres persones que siguin igual que nosaltres. En aquest context, les noves tecnologies ofereixen noves possibilitats més atractives, com són els videocurrículums. És una eina que cada vegada més s'està posicionant, no? I és molt important el com transmetre aquesta informació. I tant, jo penso que ja no tan sols a nivell de videocurrículum, sinó a nivell també del que parlem del currículum 2.0, no? Que és penjar el teu currículum no en format vídeo, sinó en altres formats, dintre del que és el núvol, no? Dintre del que és internet. Una altra de les possibilitats que ofereix internet, a banda de per difondre el nostre currículum, és la recerca de feina. Per aprofundir en aquest aspecte, la Biblioteca Central acollirà a finals de mes dues noves sessions de formació. Una mostra bibliogràfica amb llibres i documents sobre el tema complementa les classes de formació que també s'estan impartint a les biblioteques del districte 4 i 6è de Terrassa. La 17a setmana de l'ensenyament ja està en marxa. L'acte d'inauguració s'ha celebrat aquest dimecres a 6:45 de la tarda a la Nova Gescava. El cicle porta per títol Apadrinem l'Anella Verda i es pretén que les escoles públiques de tots els nivells s'assumin a aquest projecte de ciutat amb diferents i variades iniciatives sobre l'entorn natural. Després de la presentació dels objectius a càrrec de Teresa Ciurana, presidenta de l'Associació de Mestres Alexandre Galí, Manel Pérez, regidor d'Educació, i Eva Herrero, regidora de Medi Ambient i Sostenibilitat, s'ha impartit la conferència inaugural. Joan Domènec Ros, ecòleg, catedràtic de la Universitat de Barcelona i vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans, ha parlat sobre educació i problemàtica ambiental. La 17a setmana de l'ensenyament pretén que les escoles coneguin les 4.500 hectàrees de sòl natural i parcs periurbans que envolten Terrassa, vinculant aprenentatge i utilitat social. Perquè, segons els experts, la millor manera de protegir aquests espais és conèixer-los i estimar-los. Les cartes de lectura són molt habituals a les òptiques. De fet, serveixen per mesurar l'agudesa visual del client. Unes lletres que cal llegir durant la visita. Ara un estudi assenyala que el sistema no és del tot vàlid. A les òptiques, per mesurar l'agudesa visual de prop, s'utilitzen unes cartes de lectura. Hi ha frases que el pacient ha de llegir escrites en diferents mides. Al costat hi ha un valor numèric que determina el grau d'agudesa visual. Uns investigadors de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa, de la UPC, han arribat a la conclusió, però, que aquestes cartes, utilitzades durant molts anys, no són una eina del tot vàlida. L'estudi l'ha publicat la revista Òptica Pura i Aplicada. Per començar, no hi ha un estàndard pel que fa a la mida de la lletra. Per exemple, una mida de 0,4 en una carta pot ser, en una altra, bastant més gran. D'altra banda, l'estudi diu que les cartes de lectura són adequades per mesurar l'habilitat lectora, però no l'agudesa visual. El problema que es detecta és que normalment, bueno, no normalment, però sovint la gent utilitza qualsevol tipus de lletra. És a dir, es pensen que es pot utilitzar doncs, això, un Times New Roman, qualsevol tipografia, per fer un test i que la gent el llegeixi, quan en realitat aquella lletra no és òptima per determinar l'agudesa visual. Llegir implica un procés intel·lectual més elevat que no pas fer una distinció d'un caràcter aïllat. Vale? Té, diguéssim, més dificultat llegir. Llavors, llegir també hi ha el tema de que els caràcters van junts i aleshores les paraules ens són conegudes, més o menys, i per tant podem ja com mig endevinar doncs, de què es tracta. La missió de l'optometrista és aconseguir aquest mínim, aquesta mínima llegibilitat de paraules en textos cognitius. I si ja llegeix, ja vol dir que pot sobreviure en les tasques de visió propera i, per tant, tant és si l'agudesa visual és un 0,8, és un 0,9 o un 0,95. És per això que l'estudi ha elaborat una tipografia que sí que compleix els requeriments que ha de tenir un optotip. Es pot descarregar a internet. És a dir, que el gruix fos uniforme i que, a més, els espais blancs que ha de tenir també cada lletra tinguessin la mateixa mida que el gruix. I aquest gruix, a més, hauria de ser una part de la mida total de la lletra. La Facultat d'Òptica vol aplicar aquesta nova tipografia a les noves tecnologies. És per això que la botiga Intecat ha donat una tauleta d'alta resolució perquè serveixi com a cartes de lectura digitals. De la mateixa manera, el centre ha demanat a l'Ajuntament una subvenció per aconseguir un segon aparell. Aquest dimecres a la tarda s'ha fet la primera de les 8 xerrades sobre autodefensa davant robatoris per a gent gran.
A l'acte hi ha assistit la regidora de Gent Gran, Josefina Soler. El cicle està organitzat per l'Ajuntament de Terrassa amb la col·laboració dels Mossos d'Esquadra. Durant la sessió, que ha tingut lloc al complex Els Telers, agents de la Policia Autonòmica han explicat com evitar els robatoris i com actuar en una situació d'aquest tipus. A Terrassa potser passen coses grosses i no es diuen per Maria del Fèmur, això queda clar. I la llei ho contempla així, per això moltes vegades la gent s'indigna quan diuen ha entrat un home amb nosaltres... El Catalonia Innovation Triangle, integrat per Sant Cugat, Rubí i Cerdanyola, és una àrea d'importància en el mapa d'inversions europeu per aconseguir captar capital i generar ocupació. Aquest ha estat el missatge que les tres alcaldesses d'aquestes poblacions han traslladat aquest dimecres al president de la Generalitat, Artur Mas, en una trobada al Parlament. El president ha dit que tindrà en compte aquesta zona per incloure-la als propers pressupostos europeus. L'àrea del CIT aplega 220.000 habitants, 10.000 empreses, 60.000 estudiants universitaris i 5.000 investigadors, el que suposa un 3% de l'activitat econòmica de Catalunya. I marxem ara fins a Sabadell perquè el passeig Manresa ja és obert. L'havia estat tallada durant 6 setmanes. És el primer pas per recuperar les zones afectades per les obres dels ferrocarrils. Després de 6 setmanes d'obres, el passeig Manresa de Sabadell s'ha reobert a la circulació del transport públic i de serveis aquest dimecres. És el primer pas de la recuperació de tot l'espai que deixarà al centre de la ciutat el perllongament dels ferrocarrils. S'han recuperat les dues parades d'autobusos per on passen bona part de les línies de bus. Ara s'estan fent les voreres, que seran més amples, i quedarà també col·locar-hi el mobiliari urbà, de manera que d'aquí a unes setmanes el passeig ja estarà acabat. La calçada i la vorera són a un sol nivell, i la calçada és de diferents textures i colors, una línia que tindrà continuïtat també a la plaça Major. Ja està acabada la plaça de l'Àngel, ara només pendent de col·locar-hi la zona de jocs infantils. Les coses no van tan ràpides com ens agradaria, això és veritat. Hi ha hagut problemes diversos, sabeu que les obres dels ferrocarrils es van aturar durant un cert temps. Això doncs trastoca una mica els calendaris, però també volem mantenir el compromís amb el sector comerç i amb el veïnatge del centre de la ciutat de que aquest fet, que era la recuperació de l'espai amb un nivell de qualitat alt, de que aquest espai sigui doncs l'àgora principal de la ciutat i que els serveis i el comerç que aquí es disposen doncs tingui viabilitat i un bon entorn, doncs el anem assolint mica en mica. Ara s'haurà d'abordar la segona part de les obres, el passeig de la plaça Major i el racó del Campanar. Es preveu que a finals d'estiu la Generalitat alliberi l'espai que ara està fent servir per l'entrada i sortida de material dels túnels de sota. La intenció de l'Ajuntament és començar immediatament després les obres de reurbanització d'aquesta zona. Abans de l'estiu es podria obrir el concurs públic per adjudicar les obres de superfície i també de l'aparcament soterrani. Quan es viatja fora, especialment a països més pobres, hem de posar-nos unes vacunes determinades, però també hem de prendre altres mesures d'higiene per evitar malalties infeccioses, com per exemple beure sempre aigua d'ampolla i no prendre glaçons de gel. Aquest i altres consells es van poder escoltar ahir a la tarda a la biblioteca del districte 6, a la Rambla Francesc Macià. Albert Guerrero, infermer de família i comunitària del CAP Terrassa Nord, ha explicat amb què s'ha de tenir cura quan es viatja fora, però també què s'ha de fer a casa nostra. I és que petits fets quotidians, com ara rentar les verdures i fruites amb unes gotes de lleixiu, poden millorar força la nostra salut. No lo puedes sacar. No está y puede ser que tengas la oportunidad de hacerlo. Obrim els esports parlant d'hoquei i és que del 5 al 7 de juliol el Club Deportiu Terrassa acollirà la 14a edició del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei. En la darrera edició, per les Pedritxes, hi van passar més de 700 jugadors i jugadores d'entre 6 i 16 anys procedents de Catalunya, d'Espanya i d'Europa. Aquest estiu arriba a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa una nova edició, la 14a del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei. La cita amb les futures promeses d'aquest esport que el Club de les Pedritxes organitza cada 2 anys. El torneig d'hoquei formatiu de referència a Europa, que tindrà lloc del 5 al 7 de juliol, ja escalfa motors i les inscripcions per participar-hi ja estan obertes.
Les categories que hi hauran seran per Benjamí, Benjamí 3x3 i 5x5, Alaví, Infantil i Cadet, aquestes tres últimes tant en masculí com en femení. En la darrera edició, celebrada el 2011, va coincidir amb els actes de celebració del centenari de l'entitat. Per les Pedritxes hi van passar més de 700 jugadors i jugadores d'entre 6 i 16 anys, procedents de clubs de Catalunya, d'Espanya, d'Holanda, de França i de Bèlgica. L'objectiu de l'organització és superar el rècord de participació de la 13a edició, on es va arribar a jugar un total de 225 partits. Durant els 3 dies del torneig, a més de gaudir del seu esport, els participants estableixen lligams d'amistat i comparteixen valors com el respecte i el fair play. No faltaran activitats paral·leles als partits, com el sopar de benvinguda i la desfilada de tots els equips, entre d'altres. I en natació, la nedadora del Club Natació Terrassa, Carla Campo, ha estat convocada per la Federació Catalana per participar en la 31a edició del Meeting Internacional de Monte Carlo. La cita, inclosa en el prestigiós circuit Mare Nostrum, serà els dies 8 i 9 de juny. Campo competirà amb la seva gran especialitat, les tres distàncies de papallona, els 50, 100 i 200 metres. Un bon test abans de celebrar-se els Jocs del Mediterrani, que tindran lloc a Mersin, Turquia, del 21 al 25 de juny. Recordem que la nedadora de natació ha estat convocada amb la selecció espanyola absoluta per disputar aquesta competició internacional, on precisament nedarà les tres distàncies de papallona. Terrassa ret homenatge al desaparegut poeta Eudald Puig. Diversos escriptors han encapçalat aquest dimecres un concorregut acte de record a la sala principal dels Amics de les Arts. Jaume Aulet, Llorenç Soldevila, David Castillo o Jordi Lavínia n'han repassat l'obra poètica i aspectes personals del poeta mort el passat 17 d'abril. Terrassa ha homenatjat el desaparegut poeta Eudald Puig. Diversos escriptors han encapçalat un concorregut acte de record a la sala principal dels Amics de les Arts. Jaume Aulet, Llorenç Soldevila, David Castillo o Jordi Llavina han anat recordant la figura d'Eudald Puig tant des de la vessant més personal com la d'escriptor i poeta. Probablement el millor poeta de la seva generació, amb influències dels expressionistes alemanys, però també hi ha molts rastres de Vignoli. Diuen que els dietaris no són tan importants, en canvi a mi em semblen molt, molt interessants. Hi ha un que es diu El traç d'un any, que va repassant el pas de la natura al llarg d'un any, quan ell vivia allà als caus a Vacarisses. Trobo que és un llibre molt interessant, que val molt la pena. La Casa de la Muntanya és un aplec de proses poètiques sensacionals, molt, molt ben escrites i molt suggeridores, en les quals fa un exercici de retorn al paradís perdut. És una obra que en el continu de la literatura catalana actual i concretament de la poesia tindrà un paper rellevant, molt rellevant, sens dubte. A l'homenatge tampoc hi han faltat familiars de l'Eudald, com el seu germà i també escriptor Llorenç Puig. Eudald Puig va morir el passat 17 d'abril amb 64 anys. Entre les seves obres destaca La vinya cremada i El parc dels gessamins, dos llibres que aquest dimecres a la tarda s'han reunit per donar títol a l'acte d'homenatge. Autor de diversos llibres de poesia i obres en prosa, va rebre el Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra el 2005 pel poemari La vida entredita. També va obtenir el Premi de Poesia Girona Miquel de Palol el 1978 i el Ciutat d'Olot Joan Teixidor el 2002. Tot i la seva discreta presència en el món literari, la seva mort va provocar una sentida pèrdua entre els escriptors i una allau d'articles als diaris sobre una obra de singular interès i d'alta qualitat. Aquests dies el restaurant Can Torreca, al carrer de la Rutlla, acull una trentena d'obres del Suri. Els quadres són força recents i estan basats en la paleta de colors que podem veure als arbres i a la vegetació de cada estació. L'artista terrassenc Florial Soriguera ha estrenat exposició al restaurant Can Torreca, a la Rutlla. Es tracta d'una trentena d'obres de recent creació que, sota el títol El ritme de les estacions, està basada en l'ampla paleta de colors que tinten els arbres i la vegetació i que esdevenen els autèntics protagonistes dels quadres. Les estacions de l'any sempre m'han inspirat molt, sobretot la tardor,
però totes són interessants, però la tardor és la preferida per la majoria de pintors i pintores, perquè té el contrast dels arbres que s'han tornat marrons, grocs, ocres, i si n'hi ha algun que no ha perdut la fulla, doncs també contrasta amb el verd. L'acte ha comptat amb una concorreguda presència d'altres artistes i amb la projecció de fotografies del pintor en ple procés creatiu. Aquesta no és la primera vegada que Floreal Soriguera exposa a Can Torreca. Doncs amb aquesta notícia sobre aquesta exposició ens acomiadem. Recordin que tindran més notícies a partir de les 8 a Canal Terrassa Vallès, als butlletins horaris de la Ràdio Municipal i al terrassadigital.cat. També a les xarxes socials, Facebook i Twitter. Gràcies per la seva atenció i tornem demà. Que vagi molt bé.